Senyoreta, la Lliga de Futbol ens acaba d'enviar un fax on deixa clar que si vostè no fa l'estriptease, l'any que ve hi haurà una lliga de 48 equips. Bé, penso que no tinc opcions. Això vol dir que... Sí. Que vostè... Sí. Valeri, estàs gravant? Sí. Per favor, fes-me'n 3 còpies, per caritat. Això és tot, amics?